la mirada que té ella sobre tot això. No, exacte, que és una mirada molt negativa de tot, o sigui, en comptes de veure oportunitats o les coses. No, i realment donar importància a l'objectiu, tu pots ajudar a l'alumne a ser, no, a estar millor, en comptes de veure oportunitats, a cadascú, marca la seva personalitat, els dones que costen molt, en tots, una manera molt. I si es pot passar la línia, malament perquè no saps estudiar. Sí, lo conoció estudiando de ella, pero romàntic, clar, no és romàntic. No romàntic. El señor vivía aquí y el otro vivía aquí. Ah, sí. Es como una vaina así. Lo más loco es que esto es un gringo. ¿También pensé que eran pareja? No, pero el chévere que tenemos en el mundo. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Gracias.